El Gral, 15 d'agost de 1967. Agost espès, indolència, calor, al vespre alleujament. Els anys tristos, incerteses sota els plàtans persistents. Pujo corrent sobre els còdols, a dintre l'orgue em sorprèn. Gladiols com flames blanques, foc pàl·lid i desconcert. Estesa sobre la tomba, geu armacent de pacient. Mentre la mort m'embolcalla, la carn jove m'obsedeix. És la vida que em reclama, abisme de foc i fred. És per poemes com aquesta evocació d'una escena viscuda als 25 anys a la Catedral de Girona, que és, per un cantó, una vivència personal d'en Narcís, però per l'altre cantó és també un poema que ens invita a fer nostra, vaja, a projectar-hi experiències que nosaltres hem tingut, que hem viscut personalment, i per això ens pot commoure el poema. Deia que és per poemes justament com aquest que em sembla que Narcís Comadira s'ha guanyat un lloc en la memòria dels lectors de poesia, i li hem d'estar per això molt agraïts. I, és clar, un dia com avui el que hem de fer és, naturalment, felicitar-lo, que és el que toca. Per moltíssims anys, Narcís, i moltes gràcies. Em persegueixes i no hi ha manera de saber què dirà. Alenteixo el meu pas i ell fa el mateix. Jo voldria que agafés embranzida, que se'm posés al costat, a dins, i que finalment em parlés. Però de moment no ho fa. Em manté així, a l'espera. Impacient em neguitejo. Vols venir, poema, d'un cop? I deixar que t'escrigui. Salut, Narcís. No ho fa. Em persegueix i no hi ha manera de saber què dirà. Alenteixo el meu pas i ell fa el mateix. Jo voldria que agafés embranzida, que se'm posés al costat, a dins, i que finalment em parlés. Però de moment no ho fa. Em manté així, a l'espera, impacient em neguitejo. Vols venir, poema, d'un cop, i deixar que t'escrigui? Per molts anys no puc ser Girona avui, però volia fer arribar aquesta felicitació i l'admiració per aquest poema que es diu No ho fa, del llibre Els moviments humans, aquest últim llibre, que és un llibre extraordinari, inspiradíssim, i que té un poema, en principi, aparentment modest com aquest, que em fascina perquè és la mostra aquesta capacitat no només d'escriure lletres rere lletra o paraules rere paraules, idees rere idees, sinó de fer jugar la imaginació del lector. Jo aquí, és un poema en què no hi surt cap gos, però jo no puc deixar de veure-hi un gos, no? D'aquests que t'empaiten quan vas a córrer pels camps. I és un poema més d'aquesta bonica sèrie de poemes que en Narcís té sobre l'escriptura poètica. Ell no s'ha dedicat excessivament a mirar-se el melic com a poeta, però cada vegada que he intentat explicar-ho a través de les garrifants o a través de poemes com aquest, ens ha donat la lliçó exacta per molts anys. Soc mascle i gironí, mitja estatura, cabell castany, ullets de marrec trist, romàntic una mica, cosa dura en el temps que vivim, prou que ho he vist. Mozart, més que cap altre, m'entabana, i en versos catalans, Josep Carner. Crec en l'amor, la taula quan tinc gana, els plaers de la carn, que em moriré. I si estones em vaga de fer versos i confegeixo quatre morts dispersos, no ho faig pensant en un darrer sentit, que no vull fer carrera de poeta. Lletra ferit de l'A fins a la Z, en llengua fosca i en país petit. Des d'aquest autorretrat de 1976, d'Albert Jardí, fins avui, Narcís Comadira, Premi Nacional de Cultura 2021,
ens ha mostrat la seva visió poètica i meravellada de tants moviments humans. Des del Conca, Narcís, per molts anys, moltes gràcies i t'estimem.